El mar Mediterrani és sinònim de vacances i esbarjo per a una majoria, mentre per a molts altres significa la mort. Amb aquesta reflexió començava la conferència de Proactiva Open Arms de la mà del Teo i del Toni, dos dels voluntaris de l'ONG amb poc més d'un any de vida. Tot va començar el setembre del 2015, quan l'Òscar Camps va veure als mitjans una fotografia d'un nen ofegat. L'Òscar té una empresa de socorrisme i, impactat per la imatge de l'infant, va decidir marxar a Lesbos, Grècia, acompanyat de tres socorristes. Allà, desbordats per la situació, van decidir quedar-se i ajudar al mar, on no hi havia ningú treballant per ajudar els refugiats. A partir d'aquest moment, aquella seria i continua sent la seva missió. A nivell personal, l'experiència és molt intensa i és contradictòria perquè hi ha sentiments com positius, de tristesa, d'alegria, però clar, després tenir la perspectiva de tot el problema et decepciona molt i és dur. El 28 d'octubre, tan sols quatre socorristes amb dues motos d'aigua van ajudar un naufragi amb més de 300 refugiats. Per primera vegada van haver de decidir a qui salvar-li la vida i a qui no. Després d'aquest naufragi va quedar clara la manca de recursos per assumir episodis com el viscut. Així neix l'Astral. És el vaixell que va cedir un empresari a l'ONG amb la intenció de facilitar-los un recurs que els fes més fàcil la feina. Un vaixell d'oci amb més de 40 anys que es va haver de remodelar. L'experiència a bord de l'Astral va portar els socorristes i tripulants a dictaminar uns protocols per fer més fàcil el salvament. Tu t'aproximaves a una barca i et saltaven tots a sobre, col·lapsant la pròpia barca, i hi han hagut d'anar traient protocols amb l'ajuda de l'experiència que han tingut per poder dictaminar, vale, actuarem d'aquesta manera. Primer les mares, després els nens, per poder-li passar el nen a la mare i que el socorrista no es quedi amb un nen als braços, i després la mare senyala el pare i embarques el pare per intentar mantenir les famílies unides. A bord de l'Astral, Proactiva Open Arms ha salvat la vida al voltant de 15.000 persones que han estat a punt de perdre el mar. Ara es troba al port de Barcelona sota revisió i pendent d'una valoració que determinarà el seu futur.